El que portem avui a consideració d'aquest plenari és precisament delegar al Consell Comarcal de la Garrotxa, novament, el servei de recollida i custòdia d'animals domèstics. Estem d'acord en aquest cas en el conveni i hem vist també després en el pressupost que hi havia la partida que es destinava a la protectora i que s'incrementava en 22.000 euros. I a banda, ja que estem parlant en aquest cas d'animals, també voldríem fer una mica de record que l'Ajuntament també podria fer diferents accions a banda de delegar a la protectora. I és que tenim l'ordenança de control i tenència d'animals domèstics que no parla massa bé l'apartat de sancions per maltractament i agressions, que es podria fer una revisió en aquest cas. Després potser fer alguna campanya de fomentar l'adopció, l'acollida i el no abandonament, o recuperar d'aquella xerrada que va haver-hi fa uns mesos la creació d'àrees d'esbarjo, que van assistir tots els portaveus i es va parlar, doncs ara fer l'esment i el recordar, i treure també una altra cosa que va sortir, que era el projecte municipal de iniciar un procés d'esterilització de gossos i gats a la ciutat. Demanem una revisió d'aquest servei perquè, tal com deia la regidora de la CUP, ens costa actualment l'Ajuntament de Olot, segons el pressupost que avui porten vostès a aprovació, 115.287 euros. El que és la recollida i la custòdia dels animals, el que hem de pagar l'Ajuntament de Olot per aquest servei. Per tant, considerem que és un cost elevat i que demanem que es faci un estudi, un pla de millores per optimitzar aquest servei, per optimitzar el cost que això ens representa. També, d'acord amb el regidor de la CUP, també demanaria, com havíem fet altres vegades en aquest Ajuntament, campanyes doncs, de sensibilització de la població, campanyes de que la gent, doncs, quan ha de fer que els gossos reculli les enfentes, etcètera, etcètera, hi ha un llarg etcètera, per anar dient en referència als gossos. Hem de pensar que cada vegada més el cens de gossos a la ciutat d'Olot és més gran i per tant hem de participar i col·laborar entre tots per millorar aquesta convivència entre els gossos i els ciutadans. I també hi hauria aquesta referència que em sembla positiva que ja s'havia estat estudiant de fer un parc per gossos on poguessin deixar els gossos com tenen altres ciutats properes aquí a Olot doncs, que funcionen amb molt d'èxit. En aquest debat que esmentava la regidora de la CUP, tots vam estar d'acord de tirar endavant aquestes zones d'esbarjo per gossos i per tant esperem doncs, que aviat veure les seves propostes. Que evidentment estem treballant, com saben, amb la Fundació Fauna per establir com hauria de ser aquesta zona d'esbarjo de gossos, què hauria de tenir, que és imprescindible tenir per poder començar a engegar aquesta àrea i per tant penso que estem ben assessorats de la mà de la gent de Fauna i en aquesta línia treballarem.